El govern actual, doncs, ha volgut reivindicar el paper de l'anterior executiu, que va ser l'encarregat de fer front a uns primers moments de caos que altres ciutats europees ja havien viscut recentment. Feia un any de l'atac amb un camió al passeig marítim de Niça i encara no feia mig any que un individu amb un tot terreny havia atropellat vianants al centre de Londres, un mètode similar a l'utilitzat a la Rambla de Barcelona. Pocs minuts després que Younes va abandonar la furgoneta, els Mossos d'Esquadra confinen tothom dins els locals de la zona i durant aquella tarda vespre els identifiquen a tots. En el caos inicial es multipliquen les alertes que poden estar vinculades amb l'atemptat, tot i que després es va demostrar que eren falses. S'inicien tota una sèrie d'incidents col·laterals. Ens arribava comunicació de que havia una persona armada en un centre comercial. T'estan dient que és possible que una persona armada es trobi tancada en un restaurant amb el qual hi ha persones confinades. Posteriorment estan dient que també hi ha una persona amb un terrat en el qual està armada. Per tant, tot això has de donar resposta. Los atemptats a Charlie Hebdo i Bataclan el 2015 i al metro i a l'aeroport de Brussel·les el 2016 havien aportat un aprenentatge, que els policies són un objectiu valuós per als agressors, que estos poden equipar-se amb cinturons d'explosius i suïcidar-se, i que planegen atacs en diferents localitzacions. La mateixa nit del 17 d'agost, quan els Mossos ja sabien que l'agressor de Barcelona estava connectat amb una cèl·lula que havia fabricat TATP al xalet d'Alcanar, una vivenda que havia explotat el dia abans, aquella mateixa nit, a uns 120 quilòmetres de distància, a Cambrils, 5 homes amb un vehicle atropellen vianants, enfereixen amb arma blanca i s'encaren els policies mostrant cinturons explosius. Que també te permet, mentre està passant el de Barcelona, que tu no hi has de fer front, viure-ho des d'una perspectiva de com actuaries tu també en aquest cas. I el que es va intentar és treballar en aquesta línia. Per això es vam ràpidament parlar amb Mossos d'Esquadra. Zona segura, quan us ho digueu, entrarem a treballar. Una altra cosa important que era donar informació al nostre col·lectiu perquè se sentís tranquil, perquè tota la informació que està disponible s'ha de comunicar al personal perquè sàpigui realment què es trobarà allí. Ens ha canviat, jo crec que ens ha canviat una mica a tots en aquest aspecte. Pensaven que sí, Barcelona, sempre s'ha parlat, Barcelona és un focus, però fins que no passa realment és quan et dones compte de que és així i que has de canviar una mica certs avis en la teva manera d'actuar en el dia a dia, a l'hora de patrullar, a l'hora d'identificar persones, a l'hora de fer un servei. Els organismes de l'àmbit de la seguretat i les emergències, i també a nivell particular els professionals, van activar-se i respondre per afrontar la situació de crisi. En poc temps has de donar resposta a causes de mort i sobretot a identificació, que és el més important. Sobretot per les famílies, perquè les famílies en 70 hores, que són quasi 4 dies, no?, varen poder disposar dels cossos. I després tot l'estament policial i judicial, que també necessitava les identificacions una certa velocitat. La Ciutat Vella, que es destaca per la seva activitat, perquè hi ha molta gent, baixa la seva activitat. Notem els posteriors dies, notem també com l'activitat delinqüencial també baixa, o sigui, els delinqüents habituals també no estan gaire pel carrer. O sigui, tothom està una mica en estat de xoc. 4 dies després, els investigadors ja sabien que Barcelona i Cambrils havien sigut atacs improvisats, que la cèl·lula tenia fet l'explosiu TATP i havia planificat atemptats simultanis i objectius com la Sagrada Família. Els Mossos acaben demanant la col·laboració ciutadana difonent la imatge de Younes avui a CUP, que serveix perquè un ciutadà l'ubiqui en unes vinyes del Penedès i doni l'alerta. Els Mossos el van abatre. Evidentment, quan es produeix els fets de Subirats, tenim una certa sensació de que tot s'ha acabat. S'ha acabat a nivell operatiu, però que hi ha molta feina a nivell d'intel·ligència, d'investigació, de per què s'han produït aquests fets, què ha portat aquesta gent a fer aquest tipus d'atemptat. Tot això no s'acaba. La maquinària a nivell dels serveis centrals no finalitza. L'atac integrista a Barcelona i Cambrils passa en un moment polític molt delicat. L'Estat havia enviat a Catalunya policies d'informació pels recels que teníem al referèndum. L'enfrontament entre els governs era ben visible. I és en aquest context que tant els Mossos com el govern català projecten a nivell internacional la imatge que són els que resolen la crisi i els que tenen la informació. La policia de Catalunya entra en la primera plana de la lluita antiterrorista. Guillem Prieto, Fàtima Llambrich, TV3, Subirats.